Des de l'any 2014, l'Institut Català de Salut estem treballant com una línia central de la nostra estratègia de la direcció de persones al tema de la violència masclista, adreçada als professionals i les professionals de la institució, i pensàvem que era molt important dintre d'aquesta formació fer una formació que arribés més a l'emoció i que arribés a tocar el tema de les conductes dels professionals i les professionals. Vam pensar en crear, en co-crear juntament amb, bueno, amb UCF, no? I vam contractar la companyia d'Ara perquè treballessin aquestes peces. Són quatre peces teatrals diferents que simulen situacions diferents per hospitals i per primària, i el que s'intenta és arribar a l'emoció del la professional perquè empatitzin i que es situïn dintre del centre del sistema sanitari com a responsables d'acompanyar i d'ajudar a aquestes dones que moltes vegades arriben a la nostra organització sense una situació molt evident de violència, sinó que són coses que moltes vegades s'han d'anar detectant. No? Actualment estem elaborant el segon pla d'igualtat de l'Institut Català de Salut, i una de les línies de les àrees d'actuació s'emmarca precisament amb això, amb la violència masclista, i també amb ampliant amb temes de LGTBI. Com a actors o actrius, nosaltres no només treballem a sobre els escenaris o davant de càmeres, sinó que de vegades també aprofitem la nostra professió per treballar amb la societat, perquè en realitat no deixem d'explicar històries i de voler emocionar el públic a través de fer un efecte mirall, no? Per això és una de les arts escèniques més antigues que existeixen. En aquest cas, ens van demanar que a través de teatre poguéssim anar a centres sanitaris, com ara CAPs, hospitals, per poder intentar explicar històries per conscienciar el personal sanitari d'una realitat que s'està vivint, que potser entre tots podem ajudar aquesta societat, tant com a artistes com a sanitaris, a poder millorar, a viure en una comunitat, no? I amb les ciutats, amb els pobles o les regions on estiguem. Des del Sistema Sanitari Català se'ns encarrega aquest projecte per tal de visibilitzar aquesta problemàtica que hi ha, no? De que hi ha certs casos que no es detecten, i intentar, en base a una proposta artística, sensibilitzar i ajudar a aquesta detecció. Llavors, per aconseguir això, el que fem és revisar casos, revisar històries que el mateix personal sanitari ha compartit. Ens han compartit també role-playings que han fet diverses companyes de personal sanitari, i en base a això, aquest treball minuciós que han anat fent, això s'hi ha aportat una part artística. Cada peça té com una forma, un llenguatge diferent, per també jugar amb l'espectador, que en aquest cas serà el personal sanitari, que és de les coses que ens agrada i que també ens fa molt respecte, perquè també és com ensenyar una cosa amb els especialistes, no? I dius, clar, aquí des de nosaltres com a artistes poca cosa podem ensenyar, no? Per això d'aquest background que hem tingut de mirar vídeos, mirar pràctiques, mirar com funcionen, com treballen, i sobretot després, a mesura que hem anat treballant, ens han anat ajudant, hi han hagut revisions de guió, hi hauran revisions d'actuació, i això és un treball que fem, és això, no? Entre totes, per aconseguir arribar al moll de l'os, no? Aquest moll de l'os que cada vegada sembla més fondo. Partint d'uns casos reals, amb l'ajuda del Roc com a dramaturg, el que també s'ha fet és treballar no només el text com a guió, sinó també el llenguatge corporal, que és una part que el personal sanitari ho cuida molt, i també hi ha hagut un seguiment amb unes expertes que ens anaven dient fins a quin punt les infermeres, les doctores, els doctors, les llevadores, no? Tot el personal sanitari poden o no tocar, poden o no aproximar-se, de quina manera el seu cos també ajuda a que la dona que està patint la violència masclista també tingui l'oportunitat o se senti més còmoda a l'hora d'explicar el seu cas, no? Aquesta teatralització està composta de quatre casos. En aquest cas són casos que ens trobem amb certa freqüència amb l'atenció assistencial, tant d'atenció primària com d'atenció hospitalària. I el que vol representar, evidentment podríem tenir més casos, però el que vol representar són casos tipus, no? Que som, amb certa freqüència els podem tenir que abordar. Un cas té que veure amb un adolescent que no és tant la violència física, però sí la violència masclista exercida a través del control, no? Del control de la quotidianitat d'aquest adolescent, d'aquesta jove,
no? A través de la seva parella i a través del mòbil, no? I com tots els seus moviments es controlen des d'aquesta vessant. Després tenim uns altres casos que tenen que veure amb com fem la valoració del risc d'aquesta dona que està en una situació de violència i, per tant, com podem preguntar de la manera més adequada per poder tenir la informació necessària per saber també el risc amb el qual es troba aquesta dona. També tenim un altre cas o que té que veure més amb una violència aguda, greu, no? Física, de la parella masculina, o sigui de l'home, sobre la dona. En aquest cas és una situació de violència en què hi ha una fractura i que requereix una intervenció d'un centre d'atenció d'urgències o hospitalari i on s'ha de fer també un abordatge de tota aquesta situació amb un entorn familiar més complex que requereix el treball interdisciplinar o multidisciplinar de diferents professionals. L'abordatge en realitat de tots aquests casos és intentar treballar aspectes més cognitius, més d'habilitats, també amb l'entrevista com preguntar, però també com empatitzem amb les persones, en aquest cas amb les dones que estan en aquesta situació de violència, que ens mobilitza els professionals i com, no, pensem que també hem de gestionar tot el que ens remou i que a nivell de sentiments, d'emocions i no només a nivell cognitiu. Aquest seria l'objectiu. Com a actriu, poder treballar per la societat directament, sense focus, sense maquillatge, simplement anant allà i poder-te posar la pell d'una persona i que l'altre de cop et vegi que ets tu, que ets real, no? I que pugui interactuar amb això, com a artistes és una passada, et sents part que ets útil, no? A la societat, no només ets un bufó de la cort, sinó que pots estar també amb la gent currant allà i dient: ei, tots ens en sortirem i estem tots junts, i això és molt xulo.